mico solo mire, mico Senegal mi moda. Hola, em dic Erex i us parlarem de... Senegal. El continent on està situat és Àfrica. La capital és Dakar. Monuments importants, Mesquita de Touba. La moneda és franc. Idioma popular i francès. Ara us explicarem un plat típic. Dieu dient que és arròs amb peix. La música és molt important. A Senegal, la sabar que es balla una música molt famosa. Que es balla amb moviments del cos. Anem-nos a Senegal, us agradarà molt. Hola, em dic Judit i soc de Lleida. Hola, soc el Joel i us explicarem coses de Costa Rica, d'on és el meu pare. Costa Rica està situat al continent americà. La capital és San José. La moneda és colón i l'idioma és castellà. I ara us explicarem més coses. Costa Rica té com a principal cultiu el cafè i també són importants la palma africana, la canya de sucre, el banano i la pinya. I totes aquestes fruites tan bones sobretot ho venen als països europeus. Hi ha molts boscos com roures, xifres, palmes, hi ha molts animals salvatges com pumes, jaguars, cérvols, micos, coyotes, etc. I us animem a que aneu perquè és un país molt turístic. Hola, em dic Héctor i vaig néixer a Lleida. Hola, em dic Raquel i vaig néixer a Venezuela. I ara el meu company Héctor i jo direm coses de Venezuela. Venezuela està situat a Amèrica. La capital és Caracas. La moneda és el bolívar. L'idioma que parlem és espanyol, però allí le dicen venezolano. A Venezuela fem balls, música, joc i coses divertides. També és important l'aniversari de Bolívar, que fue el señor que luchó por Venezuela y otros países. Gràcies per escoltar el nostre projecte. I dels meus pares de Marroc. Hola, em dic Nuhaira, soc del Marroc. Hola, em dic Sheima i soc de Lleida. Els meus pares són de Marroc. Avui us explicarem informació sobre Marroc. El continent on està situat és Àfrica. La capital és Rabat. La llengua on es parla a Marroc és àrab i en altres escoles també es parla en francès. La moneda és dirham. Les ciutats més importants són Marràqueix, Casablanca i Fes. Els monuments importants són la mesquita de Fes. El vestit tradicional és la geleba. Els menjars típics de Marroc són el bagrit, que es fa amb farina, i el cuscús, que es fa amb semola i verdures. I el tagí també es fa amb verdures. Esperem que us hagi agradat. Esperem que us hagi agradat. Gràcies. Em dic Rashida i soc de Lleida. Hola, em dic Juli i soc de l'Equador. I ara us parlaré d'Equador. Continent on està situat Sud-amèrica. La capital del país, Quito. Monuments importants, la meitat del món. L'idioma que parlem és castellà i en les escoles es parla anglès i francès. Moneda, dòlar centau. I com a plat típic tenim el madur fregit amb arròs i ou fregit. Cantant, Joan Bautista. Personatge, Robert Maric. Música tradicional de Puerta de Sol. Ball tradicional, callame. Ropa zuleta. Esperem que us hagi agradat. I anem a Equador. Adéu! Hola, em dic Andrea i visc a Lleida. Hola, em dic Yasmin i visc a Lleida. Hola, em dic Francisca i visc a Girona. Us explicarem coses de Catalunya. El continent que
Soc Denisa. Avui us volem explicar coses de Romania. Continent on està situat Europa. La capital és Bucarest. La moneda, l'euro. La llengua és romanès. Monuments importants. Iglesia de Gina. Monasteri de Neam. Jo us parlaré d'un menjar típic, que és xorba de burto, que es fa amb ous, vinagre, carn i colorant. També mig amb su acompanyament mamoliga. El mig es fa amb carn i la mamoliga és pa ras. Personatge, doctora Anna Aslan, essa que va fer un tractament per a la bellesa. Esperem que us hagi agradat la nostra explicació i que tingueu ganes d'anar a Romania. Ciao, sono Francesco e vengo d'Italia. Jo em dic Noel i soc de Lleida. Hoy parlarem de Itàlia. El continent on està situat és Europa. la capital del país es Roma, Monuments importants, la Torre de Pisa el Coliseo de Roma i la plaça de Sant Marcos de Venècia. la moneda, euro, La llengua italià, cultura de menjar, pizza y la pasta. me explicaré cómo se hace una buena pizza. Coger masa, ponerla bien plata, lo podéis hacer rodona o cuadrada. Y después ponéis tomate y mozzarella. Podéis poner jamón, Frankfurt y salchicha. Después ponerla al horno. ¡Mua! Será una buena pizza. Personatges Leonardo da Vinci. Y Michelangelo. Espero que sea agradat. Aneu a Itàlia a veure si us agrada. Ciao! Adeu. Arrivederci ragazze! 我叫叶晨，我是从中国来的。你好，我是刘一斌，是 Lleida的。 Hola, em dic Tània, vinc de Lleida i avui us parlarem de 中国 China. la Xina està situada a Àsia. La moneda es renminbi. La capital es Pekín. A la Xina se parlen molts idiomes i se diu sino-tibetanes. I és molt difícil de parlar per la gent d'Europa. Menys importants, la Gran Muralla Xina i el Tiempo del Cielo. Esperem que us hagi agradat.